Quan el vent és l'antic amic que davalla muntanyes per poder-te dur al seu bes, i en l'amor és brau i en el joc fidel, penso que he tingut sort de poder obrir els meus ulls aquí. Quan el mar és l'antic amant que et penetra les roques i amara la teva pell, i en l'amor és brau i en el joc fidel, penso que he tingut sort de poder obrir els meus ulls aquí. Quan el temps La idea básica en esta área que vull dir-vos és la idea que tenim tots els partits que composem aquesta comissió, que necessàriament la nostra societat té que avançar urgentment cap a la sostenibilitat. Aquest és l'objectiu bàsic i inajornable, i totes les propostes parcials en àmbits diferents que s'han fet s'han d'encarrilar en aquesta perspectiva global, sense la qual no tindria viabilitat ni futur la nostra economia, el nostre país i la nostra societat. Això, la visibilitat. Traure de la invisibilitat allò que no existís. I això seria el fil conductor de la nostra comissió. I jo crec que ha de ser també el fil conductor de l'Obris en Galers. Hem de traure de la invisibilitat això que no es veu, perquè sí que existís. Per tant, tots els temes que estem tractant així, com les discriminacions, la pobresa, la sinistralitat laboral, tot això que està en l'armari, vaig utilitzar un símil LGTB, perquè ells ja que s'han pogut traure el tema de l'armari, doncs en aquest sentit també hem de traure la resta de temes d'esta comissió de l'armari, no? Hem de traure la ciutadania, en definitiva, de l'armari. Som un poble pagó, mos agrada pagar i mos agrada convidar a ser fora per a que vinguin a ser disfrutat de la nostra. Però això repercuteix en el benestar i en la qualitat de vida de la nostra gent. Dels hospitals, dels salaris que són un 10% més baixos que la mitjana espanyola, de les pensions de jubilació, de destruir el territori per a pagar les corporacions locals. I per tant he trobat ahir un marc interessant respecte a que s'ha de fer molta pedagogia per explicar que nosaltres volem un concert econòmic solidari i que es publiquen les balances fiscals. Que reivindiquem una millora del finançament per a tenir una millor sanitat pública, una educació pública i de qualitat, que la vivenda pot ser un dret garantit, pot ser un dret dels ciutadans, que tenim